Imatges de tardor, la pluja entra amb força a la nostra comunitat. Imatges d'este matí a la ciutat d'Alacant, que és alçat amb esta tardorenca tempesta. Arriba la tardor meteorològicament parlant, amb la caiguda d'aigua al nostre territori. Encara aquestes pluges no seran suficients per a pal·liar la necessitat d'aigua en la província d'Alacant. Detingut en el teu membre d'una cèl·lula jihadista coordinada amb l'Estat Islàmic. En total han sigut 4 els detinguts en una operació conjunta entre Espanya i el Marroc. El principal indicador de la borsa espanyola, l'IBEX 35, ha caigut el 0,08% i s'ha allunyat del nivell de 8.700 punts, tot i l'avanç dels grans bancs i la caiguda del petroli. Els Reis ofereixen la tradicional recepció en el Palau Reial amb motiu del Dia de la Festa Nacional. Allí Felip VI reuneix a la classe política un dia després de convocar la ronda de consultes. I en esports, l'Hèrcules elimina el Cornellà i s'enfrontarà en Copa a un equip que actualment està disputant la competició europea. El sorteig serà demà divendres. Salutacions, senyores i senyors, molt bona nit. Gràcies per la seva atenció. Benvinguts a la segona edició del Notícies 12. Hem encetat l'informatiu amb les imatges de la pluja a Alacant i és que, meteorològicament parlant, ha arribat la tardor amb la caiguda d'aigua al nostre territori. Encara que, com els hem recordat en els titulars, aquestes pluges no seran de moment suficients per a pal·liar la necessitat d'aigua en el sud de la nostra comunitat. La Comunitat Valenciana ha despertat amb pluja en la meitat sud del territori. Així, el litoral nord de Castelló i el litoral sud d'Alacant estan ara mateix en alerta groga de risc per pluges. A pesar que la tardor ha arribat amb gotes a la Comunitat Valenciana, aquestes no seran suficients per a pal·liar la falta d'aigua en la província d'Alacant. De fet, mitjançant un recent comunicat, els agricultors alacantins aglomerats en Ava Saja xifren en 245 milions d'euros les pèrdues en agricultura i ramaderia per la sequera i demanen ajudes urgents a les institucions valencianes. I en clau política s'esgota el termini per un pacte de govern o per a noves eleccions. Compte enrere que els polítics i vostès veuen d'esta manera. S'esgota el temps per arribar a un acord de govern i sembla que no hi ha gens clar. El Partit Socialista en la Comunitat Valenciana insisteix en un no a l'abstenció per a investir a Mariano Rajoy. Yo sigo manteniendo que ningún socialista le puede dar el gobierno a ningún socialista puede apoyar que Mariano Rajoy sea presidente. No hay más, ¿no? Yo no estoy a favor de que se abstengan, porque es favorecer el gobierno de Rajoy, no nos olvidemos, es apoyarlo, digamos, pasivamente. Amb esta postura dels socialistes valencians, molts veïns pensen que encara es pot arribar a un acord, encara que uns altres pensen que anem camí d'unes terceres eleccions. Yo creo que va a haber nuevas elecciones. ¿Cree que no habrá acuerdo? No. ¿Por algún motivo en especial? Por la pinta que lleva esto, me parece que no. No creo yo que lleguen a ningún acuerdo. No nos quedamos nosotros de acuerdo o van a quedar ellos. Yo creo que menos todavía. Sí, sí, por supuesto. Se tendrá el PSOE y tendremos gobierno. Pues no lo sé, supongo que vamos a ir otra vez. Yo pienso que sí. En esta situació hi ha qui manté l'esperança que governa el Partit Popular i assenyalen els motius i els culpables en cas que no s'arriba a un acord. Tiene que formar un gobierno el PP, Mariano Rajoy, que es que la nación estaba en la ruina y la levantó. ¿Los socialistas, mujer? ¿Quién va a ser? Bueno, un desastre esto. Solo piensa en su bolsillo. Francamente, todos. Pensar más en España más que en su partido. Pero ahí estamos. Però depèn de a qui se li pregunte, els culpables poden ser uns o uns altres. L'alcalde d'Alacant, el socialista Gabriel Echavarri, ho té molt clar. Las terceras elecciones sí hay, la responsabilidad es del Partido Popular, que no ha sido incapaz de alcanzar acuerdos. Mentrestant, hi ha qui ja fa plans per a unes terceres eleccions. Serien a pocs dies de Nadal, per la qual cosa no tot el món estaria disposat a anar a votar. Posiblemente no, porque normalmente suelo salir de viaje. No, me parece fatal, fatal. No, pero yo ya no creo que sea ni por la fecha. Yo creo que está todo el mundo harto y yo no sé si el resultado sería, yo creo que sería el mismo. Yo jamás, nada. Pues creo que no,
que no desperdiciaría un día de Navidad para ir a seguirles la corriente a ellos, puesto que ellos nos están tomando el pelo. Por España se hace lo que haga falta. Si no hay más remedio y hubiera que repetirse las elecciones, pues habría que hacerlo. Avui ha canviat el temps. Han arribat les pluges i la tardor a la Comunitat Valenciana. A veure si este canvi de la meteorologia va acompanyat també d'un canvi en l'actitud dels nostres governants i es pot formar un govern, quan més prompte millor, que solucioni els problemes dels agricultors alacantins, els empresaris del turisme en la Comunitat Valenciana, el finançament autonòmic i el corredor mediterrani, que podrien fomentar milers d'ocupacions en la Comunitat Valenciana. Sobre la visita de Ximo Puig a Cuba, contesta el president de la Generalitat a les crítiques rebudes des de la bancada de l'oposició en la persona d'Isabel Bonich, del PP. Diu Ximo Puig que és una oportunitat històrica per a la Comunitat Valenciana perquè en Cuba s'estan jugant moltes coses i no ens podem permetre no estar. El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha qualificat d'històrica la visita de la delegació valenciana a Cuba. Segons Puig, l'objectiu és reforçar les relacions amb l'illa, buscar noves oportunitats de negoci per a les empreses valencianes, ja que, segons ell, en un moment estratègic com l'actual, la representació valenciana no podia faltar. Des de l'oposició no veuen amb la mateixa perspectiva este viatge a Cuba i acusen a Puig d'espantar inversors estrangers en la Comunitat Valenciana. ¿Por qué uno se va a Cuba a levantar la hipoteca reputacional de la Comunidad Valenciana y, sin embargo, el mensaje que se envía a dos periódicos de distinta tendencia política, el mensaje que se envía en la Comunidad Valenciana es inversor, especulador, presunto no se sabe qué, váyase usted? La comitiva que ha viatjat amb Puig inclou representants d'unes 20 empreses valencianes, entre elles la naviliera Balearia, Aigües València, aerolínia per a vols regionals Air Nostrum i fabricants de torrons d'Alacant i Xixona. També integren la delegació el conseller d'Economia, Rafa Climent, el rector de la Universitat d'Alacant i delegats de la Cambra de Comerç i la Confederació Empresarial Valenciana. La popular Isabel Bonich pregunta al Consell per què baixen les inversions estrangeres en la comunitat. La síndica popular li retrau al Consell que, segons la seva opinió, estiga practicant mesures agressives contra empresaris i inversors en la comunitat. Malgrat la millora econòmica que experimenta el global de l'economia espanyola, en la Comunitat Valenciana descendeixen les inversions estrangeres i disminueix la confiança per a la instal·lació d'apostes empresarials internacionals. Per això, la presidenta del Partit Popular Valencià, Isabel Bonich, reclama a Puig una explicació. Nosotros queremos que el presidente de la Generalitat comparezca a explicar por qué en un año de los gobiernos del Titanic, del cambio, la inversión ha descendido en esta comunidad un 73%. La presidenta dels populars valencians apunta a les agressives mesures adoptades pel Consell que indica que espanten la inversió de qualsevol grup estranger en la comunitat i demana explicacions sobre el recent anunci de reversió de la titularitat d'hospitals en la comunitat per la garantia del servici en condicions i del futur de més de 2.100 treballadors del sector que afirma que estan preocupats pels seus llocs de treball. Alguien nos explique en materia de reversión de las concesiones sanitarias, la consellera Montón, porque es que no sabemos. No sabemos si lo va a llevar a cabo o no. Han dicho que sí. No sabemos de dónde van a sacar los 700 millones de euros que cuestan la reversión de las concesiones sanitarias. No sabemos qué va a pasar con los 2.100 puestos de trabajo. ¿Les van a engañar igual que a los de Radio Televisión Valenciana? ¿Que la iban a abrir y a coger a los 1.600? Y no sabemos qué va a pasar con las especialidades. La síndica popular retrau al Consell que estiga practicant mesures agressives contra empresaris i inversors en la Comunitat Valenciana i apunta a esta conducta el fet que hagin disminuït en un any les inversions de capital estranger en el territori valencià. Ens hem tot seguit ressò de la intervenció del portaveu adjunt de Compromís, Juan Ponce, en roda de premsa en les Corts, defenent la legalitat de l'actuació del Consell amb el projecte del port mediterrani. El grup municipal del Partit Popular en l'Ajuntament de Paterna ha assegurat que el pacte del Botànic li està eixint molt cara a Paterna, ja que entre les pressions de Compromís i la debilitat de PSOE
S'ha consumat el rebuig de la Generalitat Valenciana al projecte Port Mediterrani, que significa una inversió de 860.000 euros i quasi 6.000 llocs de treball. Sobre esta postura ha parlat Juan Ponce, diputat de Compromís, que defensa la legalitat de l'actuació del Consell. Creo que sabéis que el Partido Popular pedía la comparecencia urgente del presidente Puig para explicar los motivos de la denegación de Puerto Mediterráneo. He oído su anterior intervención y me ha parecido increíble cómo instaba al gobierno valenciano a prevaricar directamente. Yo solo recordaros que la Comisión de Evaluación Ambiental, que dictó su dictamen por unanimidad la semana pasada, está compuesta básicamente por técnicos y por unanimidad decidieron tirar hacia atrás el proyecto por una serie de deficiencias. Y que, bueno, ayer se ratificó la parte del órgano sustantivo de ordenación del territorio. Por tanto, en cumplimiento de la ley y aplicando lo que dice la ley, ese proyecto no puede salir adelante. ¿Y por qué no puede salir adelante? Porque ha habido incumplimientos en la época del Partido Popular se han arrastrado hasta ahora y que, por tanto, no lo hacían aceptable. Entre ellos, un informe de carreteras de 2012 que no se subsanó nunca, ¿vale? Y que decía que no estaban adecuadamente evaluado el número de vehículos y que los accesos no eran adecuados. Finalment, la Conselleria de Vivenda, Obres Públiques i Vertebració del Territori ha indicat que després de la decisió de la Comissió d'Avaluació Ambiental de la Generalitat d'emetre una memòria ambiental desfavorable a esta AT, denega en coherència amb els seus plantejaments l'ordre territorial proposta per a construir un centre comercial en Port Mediterrani. La memòria de gestió 2015 és una aposta per la transparència. D'esta manera va parlar la consellera de Sanitat Universal i Salut Pública, Carmen Montón, un document amb el qual la consellera vol refrendar l'aposta del Consell per la transparència. Després de les nombroses peticions sobre la seva gestió a la consellera de Sanitat per part de l'oposició, Carmen Montón ha presentat la memòria de gestió 2015 del departament que dirigís, un document amb el qual rendir comptes als ciutadans. Hoy damos un paso más en esta democratización del sistema a base de más transparencia con la presentación de la memoria de gestión de la Consellería de Sanidad Universal y Salud Pública para el 2015. En la presentació, la consellera ha dedicat més temps a presumir de transparència i a criticar a l'anterior govern que a explicar esta nova memòria de gestió. Me gustaría destacar que ningún gobierno había dado el paso que damos hoy de mostrar de forma detallada, agrupada y sistematizada los datos de la actividad de la Consellería, de sus distintos departamentos y de la actividad de los servicios centrales. La memoria es una apuesta valiente que nadie se había atrevido a abordar y que ofrece una detallada visión del sistema sanitario. La memòria replega les dades que resumeixen l'activitat assistencial i preventiva que han desenvolupat en les diferents àrees de gestió que conformen l'Administració Sanitària Valenciana durant 2015 i ha de ser una eina que permeta millorar la qualitat dels servicis que es presten. Entre les dades que s'arrepleguen, destaca que en 2015 es van atendre 37,5 milions de consultes en centres d'atenció primària. En atenció especialitzada es van registrar més de 420.000 ingressos hospitalaris i va haver-hi 8,3 milions de consultes externes. Mónica Álvaro, portaveu adjunta del grup Compromís en les Corts, parla sobre la compareixença de Vicente Cotino en la Comissió d'Investigació sobre les adjudicacions de residències de la tercera edat. La síndica adjunta i portaveu de Compromís en la Comissió d'Investigació sobre l'adjudicació de places a les residències del grup Sàvia, Mónica Álvaro, ha assenyalat que estan satisfets pel fet que l'última sessió de la Comissió de les Residències, Vicente Cotino, no hagi negat les gravacions. Este va ser el moment en què, enmig de la compareixença, Mónica Álvaro li va qüestionar sobre estos fets. I, per últim, el senyor Enric Ortiz, quan va estar en aquesta comissió, va reconèixer a si mateixa que amb la seva gestió havia finançat il·legalment el Partit Popular. Vostè ve així a reconèixer que va participar de dita gestió? Vostè va avui a reconèixer que tenia informació privilegiada i que inclús
Camps li va demanar en sa casa que vendiera en premsa que vostè deixava l'empresa perquè li injectaren pasta, perquè així a la seva empresa li podien injectar pasta, perquè a Novaire, i perdona per l'audiència, que li dieran por culo. Per això no volia vostè anar-se'n de l'empresa. Moltíssimes gràcies. Durant el transcurs de la comissió, a preguntes de la portaveu de Compromís, Cotino ho va negar tot. De la financiación del Partido Popular, nosotros estamos en un juicio inmersos que saldrá cuando corresponda, ya nos han dado fecha, y por lo tanto ahí se dará una conclusión de la situación. Nosotros nunca hemos financiado al Partido Popular ni a ningún otro partido que en este momento esté funcionando. La diputada de Compromís no dona crèdit a les declaracions de Cotino, encara que creu que ja és un pas que no negue les gravacions del cas. El portaveu de Ciutadanos en les Corts, Alexis Marí, anuncia el seu recolzament al Consell de la nova Radiotelevisió Valenciana i demana que siga una televisió més professional i creïble. Que la nova Radiotelevisió Valenciana siga una veu crítica amb la labor política i social de la comunitat i que no es convertisca en una eina propagandística del Consell. Això és el que reclama el portaveu de Ciudadanos, Alexis Marí, qui, tras la Junta de Portaveus d'esta setmana, ha exposat algunes de les preocupacions del seu grup polític en relació amb este assumpte. Y tenemos que crear un ente que sea el vivo reflejo de la sociedad, que cuando uno pulse el botón de la Radiotelevisión Pública Valenciana, que sea capaz de, independientemente de lo que opinen los que estamos en esta parte de aquí, los políticos, que sea capaz de hacerse una, alzar una voz crítica y que vendan lo que realmente hay, que los profesionales vendan lo que realmente hay, ¿no? Que no saquen guapos o feos cuando corresponda, que no nos saquen siempre guapos inaugurando cosas y cortando cintas. Maria assegura estar preocupat per les polítiques extremistes del Consell i afirma que li ha demanat al president Ximo Puig que abandone les tendències d'extrema esquerra dels seus socis de govern per atendre a la majoria dels valencians que, segons ell, estan en el centre polític. Y yo le hice el otro día una reflexión entre pasillos que me gustaría que la atendiese, y es que intente virar más hacia el centro y que no vire tanto hacia la extrema izquierda. Y yo creo que eso es importante. O sea, que se dé cuenta que el centro es lo que acapara, lo que yo creo que quieren la mayor parte de los ciudadanos de este país y de esta comunidad. El portaveu de Ciudadanos opina que la reobertura de la nova Radiotelevisió Valenciana no és una prioritat i insistix que s'ha de vigilar el sostre de despesa i l'ús que es fa dels diners públics en este assumpte. No entendíamos una radiotelevisión valenciana que nos costase a los valencianos 700, 800 o 900 millones de euros. Y sí, 30 o 40 millones de euros. Eso es asumible. Y con respecto a los trabajadores, como he dicho antes, empezarán a trabajar los profesionales. Pues ahora se nombrará un director general, y el director general es el que tendrá puesto ejecutivo de gestión que determinar cuántos trabajadores se necesitan, siempre sabiendo que no puede pasar nunca de ese techo de gasto. Alexis María ha declarat en diverses ocasions que la reobertura de l'ens públic de Ràdio Televisió Valenciana s'ha de fer sense precipitar-se i manté que les precipitacions del Consell costaran als valencians fins a 200 milions d'euros. El Consell i la Universitat Jaume I de Castelló reclamen un servei de rodalies digne i que es recuperen temps i freqüències. La consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha reivindicat l'arribada de l'AVE a Castelló. La consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha assistit junt al rector de la Universitat Jaume I de Castelló, Vicent Climent, a la lectura del manifest en defensa de la línia C6 del Rodalies de Renfe. L'arribada de l'AVE a Castelló, que siga possible l'arribada de mercaderies a la frontera i el restabliment d'un servei de rodalies dignes entre València i Castelló, han estat les demandes reivindicades pel govern valencià.
El que demanem és, en primer lloc, arribada de l'AVE a Castelló. Ja és la cinquena vegada que ens donen una data nova, esperem que se complisca. Que hi hagi possibilitat d'arribada de mercaderies a la frontera, que és la causa per la qual s'estan fent aquestes obres, no hi ha que perdre això de perspectiva. I en última instància, que no en menys importància, sinó que en una importància fonamental, que se restablisca el servei de Rodalies de C6, que era un bon servei entre València i Castelló. El Comitè de les Regions de la Unió Europea s'ha pronunciat a favor de que la Comissió Europea no sancione determinades ajudes públiques a servicis locals, entre elles subvencions a l'eusquera i al valencià al tractar-se d'intervencions delimitades i sense conseqüències per al mercat comú. Els membres de l'Assemblea de Representants Locals i Regionals de la Unió Europea van donar suport a aquesta decisió adoptada el passat 21 de setembre, on Brussel·les afirmava que aquests recolzaments locals no constitueixen ajudes estatals. La secretària general d'Acció Exterior del Govern Basc, Marian Elorza, declara que aquesta decisió reconeix la necessitat de preservar les llengües europees no estatals com l'eusquera. Per part de la Generalitat Valenciana, la directora general de Financiació i Fons Europeus, Miriam Fernández Herrero, va aplaudir que el valencià, també des de la perspectiva de la competència, es considere com un valor afegit europeu i d'interès general. Inauguració del quint curs d'Agroecologia i Agricultura Urbana. La vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha assegurat que els poders públics tenen el repte de reintegrar la relació entre el món urbà i el món rural perquè, tradicionalment, les ciutats s'han construït sobre els espais que les podien alimentar. La vicepresidenta de la Generalitat Valenciana, Mònica Oltra, ha inaugurado el quinto curso d'Agroecologia i Agricultura Urbana de la Universitat Politécnica de València, que ha contado también con la participación del Premio Nobel de la Paz, Adolfo Pérez Esquivel, quien ha impartido la primera ponencia, Agroecología como instrumento para la paz y la justicia social. Para mí, democracia significa derechos e igualdad para todos y todas, y no para algunos. Oltra se ha referido a la agricultura como parte esencial de la identidad del pueblo valenciano y también ha hecho alusión a los modelos agrícolas y a la necesidad de reformularlos de manera que tengan al mismo tiempo fundamentos técnicos sólidos y sean sostenibles socialmente. Tenemos un reto, el reto de reintegrar la relación entre el mundo urbano y el mundo rural. Tradicionalmente las ciudades se han construido sobre los espacios que las podían alimentar. No hablamos del neolítico ni de las ciudades medievales, hablamos de hace solo un par de generaciones. Nuestros abuelos, nuestras abuelas, literalmente han conocido y han vivido de esa realidad y en esa realidad. Una realidad que actualmente se intenta reconstruir con la promoción, por ejemplo, del comercio local o con los establecimientos hosteleros y de restauración que trabajan con productos de proximidad. Y no olvidemos, por ejemplo, que el reciclaje de parte de los residuos que genera una ciudad puede beneficiar un campo que necesita materia orgánica cercana y a buen precio. En resumen, que el nuevo enfoque que hay que dar a la relación entre agricultura, medio ambiente y sociedad debe ser muy transversal. La vicepresidenta ha recalcado la apuesta del Consejo por una agricultura más sostenible y ha animado a los jóvenes estudiantes a impulsar iniciativas que se preocupen por el medio ambiente en el mundo rural. Detingut en Altea, un membre d'una cèl·lula jihadista coordinada amb l'Estat Islàmic. En total han sigut 4 els detinguts en una operació conjunta entre Espanya i el Marroc contra el terrorisme jihadista. Un home ha sigut detingut a Altea acusat de col·laborador amb el terrorisme jihadista de Daesh. El seu domicili ha sigut enregistrat per la Brigada Antiterrorista de la Policia a la recerca de pistes per a perseguir més detencions i ampliar l'investigació. Este home ha sigut detingut a Altea simultàniament amb altres detencions a Ceuta, Tetuán i Castillejos en una operació conjunta de les policies d'Espanya i el Marroc contra el terrorisme jihadista. Els detinguts s'integraven 2 cèl·lules jihadistes que actuaven de forma coordinada i en col·laboració directa amb l'organització terrorista Daesh, segons un comunicat del Ministeri de l'Interior. Els 4 arrestats tenien alt nivell de radicalització i compromís amb el Daesh i es dedicaven a l'adoctrinament i enviament de nous jihadistes a les files de l'organització terrorista, per al que rebien instruccions, suport logístic i material propagandístic d'una unitat radicada en la zona siria iraquiana. Segons els investigadors, el detingut a Altea havia jurat lleialtat al Daesh i mantenia comunicació directa, constant i fluida amb reclutadors i dirigents de l'organització terrorista.
La desarticulació d'aquestes dues cèl·lules terroristes al Marroc i Espanya evidencia, segons el Ministeri de l'Interior, la determinació de Daesh de desestabilitzar la seguretat de tots aquells països considerats un fre per a la seva expansió, disseminant en el seu territori combatents nacionals i estrangers introduïts per a escometre actes terroristes. Rescat d'una parella de senderistes valencians sexagenaris per agents de la Guàrdia Civil. La parella es va perdre en la localitat de Xelva. La Guàrdia Civil de València ha auxiliat dues persones, un home de 66 anys i la dona de 60, que s'havien desorientat mentre practicaven senderisme en el terme municipal de Xelva. Els excursionistes es trobaven desorientats i sense poder tornar al punt d'inici de la seva ruta. Immediatament, agents de la Comandància de València es van desplaçar fins a la zona aproximada on es trobaven aquestes persones per a iniciar la seva recerca i auxili. Els agents van proporcionar aigua als excursionistes que presentaven signes d'esgotament i deshidratació. Després d'avaluar l'orografia de la zona, es va determinar que la millor manera d'evacuar aquestes persones seria fent ús de mitjans aeris. Per aquest motiu, els senderistes van ser recollits per l'helicòpter de la Guàrdia Civil. Lluitar contra la legionela i potabilitzar l'aigua a l'instant amb un filtre pot ser possible en un futur gràcies al descobriment realitzat per investigadors del Departament de Tecnologia dels Aliments de la Universitat Politècnica de València. Luchar contra la legionela y potabilizar agua al instante con un filtro puede ser posible en un futuro gracias al descubrimiento realizado por investigadores del Departamento de Tecnología de Alimentos de la Universitat Politécnica de València. Utilizan antimicrobianos de origen natural procedentes de extractos vegetales que permiten sustituir aditivos de síntesis a la hora de eliminar microorganismos. La conservación de alimentos es otra de sus aplicaciones. Con estas sustancias estamos reduciendo la carga microbiana, mejoramos la conservación de alimentos utilizando sustancias de origen natural, antimicrobianos de origen natural. La utilización de estas partículas no modifica las propiedades sensoriales de los productos en los que se aplica porque están ancladas sobre soportes sólidos. Una molécula que en condiciones normales acaba volatilizándose y por eso acabamos oliéndola, la fijamos a soportes que pueden ser o de óxido de silicio, o de celulosa o de algodón. Y conseguimos que al estar ancladas no sean volátiles y por lo tanto no lleguemos a detectarlas por el olor. De momento se ha probado con líquidos como agua, zumos de frutas, productos lácteos y se puede aplicar también al vino. Estamos en las pruebas sobre todo en alimentos reales y pruebas de toxicidad. También se puede utilizar en mermeladas, yogures y otros productos cremosos y en un futuro próximo en envases y tejidos. Un sistema que ha patentado la Universitat Politécnica de València y ahora busca empresas interesadas en su explotación. Una infermera de l'Hospital de Sant Joan ha coordinat la primera guia d'Espanya de tractaments subcutanis en reumatologia. El manual és iniciativa del grup de treball d'infermeria de la Societat Espanyola de Reumatologia i té un objectiu, facilitar el coneixement d'aquests nous tractaments que han canviat la vida dels pacients amb malalties inflamatòries autoimmunes com les artritis reumatoides o la espondilitis. Todos los dispositivos de inyección, sea plumas, preceptor, entonces hay una variedad importante. Por primera vez, una guía recoge todos los tratamientos en enfermedades reumáticas de origen inflamatorio. Amelia es la enfermera de la unidad de reumatología del Hospital de Sant Joan d'Alacant. Uno de los retos de su profesión ha sido la aplicación de estas nuevas terapias. Vamos a continuar con el resto de pruebas para que en su momento y en breve tu reumatólogo decida si eres apto para iniciar un tratamiento biológico, que sería el que posiblemente en estos momentos requiere tu enfermedad. El objetivo de la guía es trasladar ahora todo ese conocimiento a la enfermería. Intentar tanto constatar las características del fármaco como esos cuidados y autocuidados de enfermería que ayudan a que el paciente tenga más salud, tenga unos hábitos más saludables y evite riesgos. Un protocolo dirigido también a la atención primaria para conseguir un mejor seguimiento del paciente. No todos los pacientes se quieren autoinyectar. Muchos necesitan la ayuda del enfermero de primaria. El enfermero de primaria muchas veces no está familiarizado ni tiene la formación que tenemos las enfermeras especialistas. Por lo tanto, hemos de ir a primaria
para formar a las enfermeras, para acercar el conocimiento de estos fármacos. Una auténtica revolución. O sea, hay enfermedades como la espondilitis anquilosante que antes solo teníamos antiinflamatorios y ahora, pues gracias a estos tratamientos, hacen una vida la mayoría de las veces normal o casi normal, pero sobre todo la calidad de vida, la recuperación funcional de los pacientes. El trabajo de las 23 enfermeras que han elaborado la guía es conseguir que este documento esté ahora presente en todas las consultas de reumatología y de atención primaria de España para facilitar así un mejor cuidado y calidad de vida del enfermo. Testimonis de la ciutat, activismes polítics i culturals en la Comunitat Valenciana. Parlem d'una mostra que recorre més de 40 anys des de principis dels anys 70 fins als nostres dies. Ja es pot fer un recorregut audiovisual per l'exposició Testimonis de la ciutat sobre l'activisme ciutatà dels últims 40 anys en la Comunitat Valenciana. Testimonis de la ciutat és una exposició que el que planteja bàsicament és intentar analitzar les relacions que s'estableixen entre diferents col·lectius ciutadans i associacions culturals i sobretot col·lectius ciutadans que s'enfronten directament a decisions polítiques. La mostra recorre més de 40 anys de lluita urbana des de principis dels anys 70 fins avui a través de cartells, fullets, documents i fotografies sobre les demandes de col·lectius com el llit de Túries Nostre i Volem Verd, el Saler per al Poble, Salvem el Botànic, el Casal de la Dona, per l'Horta de la Punta, Salvem el Cabanyal Canyamelar, Abusos Urbanísticos No, Xucarviu, el sorgiment del col·lectiu Lambda o l'Associació de Víctimes del Metro de València del 3 de juliol de 2006. Una exposició que serveix per a visibilitzar la lluita i activisme actiu del poble valencià. A Alacant, una de les principals parròquies de la ciutat, complix el seu 50 aniversari. Parlem de la parròquia de la Nostra Senyora del Remei d'Alacant. La parròquia de Nostra Senyora del Remedio de Alicante cumple 50 años. Esta pañoleta, con la que los jóvenes obsequiaban a don Jesús, recuerda las fechas. La parroquia nacía el 4 de octubre de 1966. El párroco, Ginés Pardo, y varios sacerdotes acompañaban al obispo en la presidencia de la misa, en la que participaba un numeroso grupo de feligreses. En la homilía, don Jesús destacaba el talante de esta comunidad parroquial. Pero ser una parroquia como nos pide el Papa Francisco en salida, acogedora, que sale a la calle, que se compromete, que comparte las penas y las alegrías de la gente de aquí. Eso ser la iglesia que hoy aquí el Señor pide y está haciendo falta como vosotros durante 50 años habéis conseguido, por gracia de Dios, hacer. Destaquemos también la participación en esta misa del Orfeón Cantabile, que tiene aquí sus raíces. Al final de la misa, un miembro del Consejo de Pastoral leyó un manifiesto que resumía los retos de la parroquia. Manifiesto que fue firmado por el obispo. Otra feligresa leyó una poesía y finalmente el párroco, visiblemente emocionado, dirigió a todos unas palabras. El colofón de todo fue el descubrimiento de una placa conmemorativa, mientras el Orfeón Cantabile entonaba una habanera. Reunió de la vicepresidenta de la Generalitat Valenciana, Mònica Oltra, amb la vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigo. Damunt la taula, traure endavant projectes de l'àmbit social als xicotets municipis valencians. La vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigo, s'ha reunit amb la vicepresidenta i consellera de Benestar Social, Mònica Oltra, per a tractar diverses qüestions per a la col·laboració entre Diputació de València i el Govern de la Generalitat Valenciana. Per a què? Per a veure com les polítiques de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives i les polítiques de la Diputació en l'àmbit social es fem coordinades i les fem eficients. D'això es tracta. Què hem parlat? Primer, com coordinem les polítiques de cara als xicotets municipis?
i de quina manera la Diputació i la Conselleria podem col·laborar de manera que la Diputació se'n faci més càrrec dels municipis més menuts i la Conselleria dels municipis més grans, i ens repartim la feina i no anem duplicant feina, punt número 1. Punt número 2, hem vist unes inversions que poden eixir del remanent que la Diputació de València té de l'exercici anterior per a projectes que en una dotzena d'ajuntaments es varen quedar penjats des del 2011, que ara se'ls ha quitrat per telèfon, que s'ha fet una faena des de la Diputació de València per a dir, oiga, vostès tenen així un projecte pendent, anem a fer-nos càrrec d'ell i anem a fer un conveni entre la Diputació i la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives per a que aquests municipis, que són més d'una dotzena, tinguin la resposta que portaven més de 5 anys esperant. Es tracta d'una reunió amb el fi de cooperar i col·laborar les dues institucions també econòmicament. Hem passat del remanent que tingueren de tresoreria, tingueren clar que una part important anava a anar destinada a aquelles coses que des de la Conselleria de Benestar Social ens digueren que feien falta. Es varen dir xicotets ajuntaments que tenien necessitats de residències, centres de dia, s'ha treballat des de la Diputació per veure quins eren aquests ajuntaments, ens hem ficat en contacte, els ajuntaments, una alegria immensa perquè ja no pensaven comptar amb aquests diners i avui li hem traslladat Isa enhorabona a la vicepresidenta, que més de 600.000 euros evidentment arriben com aigua bendita a tots els ajuntaments menuts que no poden fer front a aquestes necessitats que realment són reals i estan en aquests pobles xicotets. Amb esta col·laboració i mitjançant les ajudes econòmiques, els xicotets municipis de la província de València podran fer front a projectes destinats a les ajudes socials i els més vulnerables. Inauguració del tercer Congrés Internacional Educació i Accessibilitat en Museus i Patrimoni, organitzat per el MARC, el Museu Arqueològic d'Alacant i Vila Museu. Durant tota la setmana, el MARC i Vila Museu es converteixen en seus del tercer Congrés Internacional d'Educació i Accessibilitat en Museus i Patrimoni, que se celebra fins al dissabte amb prop de 200 persones inscrites i més de mig centenar de ponents per a parlar sobre l'accessibilitat als espais museístics de les persones amb alguna discapacitat. Se puede hacer un trabajo muy interesante para no rehabilitar, porque tampoco ni somos médicos, ni somos psicólogos, pero si se trabaja en contacto con los educadores sociales, con los psicólogos, con los psiquiatras, con los médicos, se puede llegar a esas personas de alguna forma a hacerles sentir que pueden tener un futuro en la vida. El MARC i Vila Museu són dos referents positius en l'accessibilitat dels museus i per això s'han triat per a este congrés, on es planteja el tema de l'accessibilitat i la inclusió al turisme de patrimoni cultural i natural, amb especial dedicació als espais a l'aire lliure. Nosotros partimos de que un museo social, el nombre del plan, tiene que ser 5 museos en uno. Un museo accesible, un museo abierto, un museo inclusivo, un museo intercultural i un museo sostenible. L'accessibilitat i la inclusió es perfilen com a grans reptes de la museografia i la posada en valor del patrimoni cultural i natural del segle XXI. Són beneficiàries les persones amb discapacitat, el sector del turisme cultural i natural i tota la societat en general. No tenemos que ser museos de efeméride, de celebrar el día de la discapacidad, el día de la mujer, el día tal, sino que hay que tener la responsabilidad social los 365 días. Prueba de ello es que este congreso representa precisamente el éxito de convocatoria que ha tenido, es esa red informal que hemos mantenido los profesionales que nos juntamos aquí trabajando por la museología social de forma seria, de forma coherente y de forma preocupada, con evaluación y con un trabajo serio en la lucha de por hacer museos más democráticos y un patrimonio pues accesible a todos y todas. Este tercer Congrés Internacional d'Educació i Accessibilitat en Museus i Patrimoni, que se celebra a Alacant i la Vila, crearà un abans i un després, ja que apenes es tenen documents on s'aborda este tema de l'accessibilitat i la inclusió en el turisme del patrimoni cultural i natural, en entorns urbans i no urbans i a l'aire lliure de forma destacada. I en esports, com cada dia, de la mà de la nostra companya Isabel Montaño, parlem sobre l'Hèrcules, que elimina el Cornellà i s'enfrontarà en Copa a un equip que actualment està disputant la competició europea. El sorteig serà este divendres i els alacantins creuen els dits per a que els toqui algun dels grans equips.
L'Hércules ha guanyat al Cornellà 2-1 en l'eliminatòria de tercera ronda de la Copa del Rei i ha accedit als 700 de final del torneig. Ronda en què s'enfrontarà un dels 7 equips que disputen competició europea esta temporada. Una gran notícia per al club alacantí en l'esportiu. Bueno, sí que es verdad que no habíamos terminado de arrancar bien, pero creo que ya poco a poco vamos cogiendo los conceptos que quiere el míster y estamos mejorando y se está viendo en el campo. Cuéntanos, ¿cómo están los ánimos en el vestuario? Pues imagínate, ahora estamos deseando ya que llegue el viernes y que nos toque uno grande. Pero también lo institucional. El poder pasar esta eliminatoria y enfrentarte a equipos de competición europea para un club que desgraciadamente está en una categoría donde apenas hay ingresos, pues es algo muy bueno y muy a valorar por el trabajo que han hecho nuestros jugadores, el trabajo que ha hecho el entrenador y, como no, el apoyo que hemos sentido hoy tan fuerte de nuestros aficionados. L'Hércules coneixerà este divendres el seu pròxim rival en la Copa, que serà dels quatre equips que disputen la Lliga de Campions: Real Madrid, Barcelona, Atlético de Madrid i Sevilla, i els tres de Lliga Europea: Athletic Club, Villarreal i Celta. Madrid o Barcelona o Atlético de Madrid, ¿no? Pero bueno, ya está, el que sea el que nos va a tocar y ojalá nos tocara alguno de esos tres que te he dicho, pero bueno, nunca se sabe. Hem encetat l'informatiu parlant de la pluja que ha caigut a primeres hores del matí en la ciutat d'Alacant. Anem a veure com va l'oratge per a les pròximes hores. El cel de la Comunitat Valenciana presentarà demà un aspecte cobert amb precipitacions ocasionals i generalitzades, sobretot durant la segona meitat del dia. A primeres hores del dia i en la meitat nord del litoral de Castelló podran ser localment fortes i amb tempesta, mentre que les temperatures mínimes aniran en ascens, les màximes en descens, més acusat en l'interior, on baixaran entre 4 i 8 graus. Per avui s'esperen intervals ennuvolats i no es descarta alguna pluja dèbil en el litoral a primeres hores i algun ruixat al nord de la Comunitat Valenciana. Encetem el bloc de notícies d'àmbit nacional en clau econòmica. El principal indicador de la borsa espanyola, l'IBEX 35, ha caigut el 0,08% i s'ha allunyat del nivell de 8.700 punts, tot i l'avanç dels grans bancs i la caiguda del petroli amb els inversors a l'espera de les actes de la Reserva Federal. Saragossa, festes del Pilar, la pluja ha respectat el matí de l'ofrena de flors a la Mare de Déu, l'acte central de les festes de Saragossa, que l'amenaça de pluja d'aigua no ha aconseguit deslluir i on les flors portades per milers d'oferents de diferents països i autonomies conforma un colorit mant damunt del qual s'alça i lluïx la patrona. Els Reis d'Espanya ofereixen la tradicional recepció en el Palau Reial amb motiu del Dia de la Festa Nacional. Allí Felip VI reuneix a la classe política un dia després de convocar la ronda de consultes que pot obrir la porta a la investidura del president del govern, Mariano Rajoy, que ja porta quasi 300 dies en funcions. El ministre de Defensa en funcions, Pedro Morenés, ha felicitat a les tropes espanyoles per la seva moral i el seu exemple diari de servici a Espanya, quan s'ha dirigit a elles amb motiu del Dia de la Festa Nacional. Morenés també ha felicitat per videoconferència els caps de les operacions militars i missions d'adestrament que estan fora del territori nacional. Con el agradecimiento por su trabajo, con el agradecimiento por su moral y con el agradecimiento por su ejemplo diario de servicio a España, les vuelvo a felicitar el Día de la Fiesta Nacional, les deseo lo mejor, les pido que se cuiden, que cumplan la misión y que vuelvan sanos y salvos a casa a ver a sus familias, con las que espero que puedan tener un contacto permanente. Muchas gracias, feliz Día de la Fiesta Nacional a los de Zaragoza, un especial recuerdo por la Virgen del Pilar, que la ha mencionado el teniente coronel. Y, ante todo, ya les digo, gracias, vuelvan sanos a casa, cumplan su misión y dejen muy alto el pabellón de España. Gracias. El president de Castella-La Mancha, Emiliano García Page, es mostra convençut de que el Comitè Federal del PSOE aprovarà el pròxim dia 23 per majoria una fórmula que evite terceres eleccions i ha assegurat que el seu partit ja està parlant amb el PNB per a afavorir aquesta eixida.
El cofundador de Podemos, Juan Carlos Monedero, opina que la gestora que dirigeix el PSOE sembla que vol convertir en insignificant el partit. Un partit que, segons la seva opinió, porta el rumb de transformar-se en una empresa i situar-se per damunt dels interessos de la majoria. Nosotros hicimos un diagnóstico heredado también del 15M, donde decíamos que el PSOE y el PP se habían convertido en dos caras de la misma realidad. Y nosotros habíamos señalado desde hace mucho tiempo que en el PSOE no mandaban los militantes, y en el PSOE nunca mandó Sánchez, que era a quien buscó el aparato del PSOE para frenar a Eduardo Madina, que era quien quería hacer una renovación generacional y por la izquierda. Y que, por tanto, tarde o temprano iba a demostrarse que realmente pues, los Felipe González, incluso el grupo Prisa, pues seguían mandando en el Partido Socialista y que seguían mareando a los militantes y seguían mareando a los votantes. Y que tarde o temprano llegaría un momento de la verdad, donde el PSOE tendría que escoger entre el Partido Popular o Podemos. Y que en ese momento el Partido Socialista tendría que escoger entre reinventar un espacio para defender a las mayorías o convertirse en el PASOK o convertirse en un partido insignificante. Ha tomado la decisión, han dado un golpe de Estado interno, han impedido la posibilidad de que las bases escojan un gobierno alternativo y se ha echado en brazos del Partido Popular, de la Gürtel, de la Púnica, de Barberá, de Rato, etcétera, etcétera, etcétera. Y por tanto, en ese intento de restauración entre el PSOE y el PP, en ese intento de restauración donde el PSOE da un golpe de Estado y el PP quiere anular la instrucción de la Gürtel, nace lo que se planteó hace 2 anys i mig. La selecció espanyola femenina de futbol ha accedit a les semifinals del Mundial Sub-17 de Jordània després de vèncer per 1-2 al combinat alemany en la reedició de l'últim campionat d'Europa de la categoria. Estoy muy feliz, no tengo otras palabras que muy feliz. Las niñas han hecho un esfuerzo extraordinario y bueno, el fútbol, yo ya lo decía al principio, espero que el fútbol nos devuelva algún día lo que nos ha quitado y de momento nos ha devuelto un trocito. Esperemos que el otro trozo se pueda cumplir en esas semifinales. Pues bueno, la verdad que muy contenta. El trabajo del equipo ha sido excelente, lo hemos dado todo y hemos salido desde el primer minuto por la victoria. Súper contenta de poder ser elegida la mejor jugadora del partido y la verdad que doy gracias a las compañeras por este triunfo y por el pase a semifinales. Sí, por supuesto, ya pensando en el siguiente rival que saldrá de Inglaterra a Japón. Y bueno, a prepararlo como al igual que hicimos con este, hay que estar ya pensando en ese partido, no vale otra cosa. Cierto, sí, que hoy pues toca disfrutar y saborear la victoria y pues ya mañana empezar a prepararnos y a recuperarnos fuerte para preparar ese partido de semifinales. La remodelació de l'estadi Santiago Bernabéu s'iniciarà al llarg del pròxim any amb un cost de 400 milions d'euros i no comportarà finalment un augment de l'edificabilitat en virtut de l'acord abastat amb el Real Madrid i l'Ajuntament de la ciutat. Así quedaría el nuevo estadio Santiago Bernabéu después de su remodelación. Está previsto que las obras comiencen el próximo año con un coste de 400 millones de euros. El plan presentado por el Real Madrid podría significar una mejora de los más de 15.000 metros cuadrados de superficie que rodean al estadio. Entre otras cosas, se construiría una plaza peatonal del lado de la fachada oeste del recinto y se crearía un espacio ajardinado de 6.000 metros cuadrados en la vecina Plaza de los Sagrados Corazones. La remodelación del estadio del Real Madrid estaba parada por una sentencia del Tribunal Superior de Justicia, pero tras llegar a un acuerdo con el Ayuntamiento de Madrid, la reforma seguirá adelante. Así lo anunciaba tras reunirse con la alcaldesa Manuela Carmena, el presidente del Club Blanco, Florentino Pérez. Y como todos sabemos, el Estadio Bernabéu es sin duda uno de los iconos emblemáticos de nuestra ciudad y que deseamos convertirlo en uno de los mejores estadios del mundo y en un símbolo indiscutible de la fuerza de nuestra capital. El diseño del nuevo estadio comprende una mejora de las gradas, de la accesibilidad y de los sistemas de evacuación, así como también una envoltura vanguardista con una cubierta retráctil del terreno de juego. A cambio, no se aumentará la edificabilidad ni el aforo del recinto como se proyectaba originalmente. Sin embargo, ha quedado abierta la posibilidad de poder albergar un hotel o actividades comerciales. El presidente del Real Madrid anunció también que el nuevo estadio seguirá llamándose Santiago Bernabéu, aunque podría tener un apellido en función del patrocinador de las obras.
El tenor espanyol Plácido Domingo ha sigut el protagonista d'una velada que va ser recordada per anys en la ciutat mexicana d'Hermosillo. Allí va oferir un recital amb el qual va contagiar el seu amor per l'òpera i també per la sarsuela. El tenor español Plácido Domingo cautivó al público mexicano de Hermosillo durante una velada en la que contagió su amor por la ópera y la zarzuela. En el Estadio Sonora y ante cerca de 18.000 personas, Domingo dio muestras de su energía incansable en un concierto en el que se entrelazaron piezas de ópera, opereta, canciones populares y zarzuelas españolas. La voz femenina de la velada la puso la soprano Ana María Martínez, ganadora de un Grammy, que arrancó más de una ovación y mostró gran química con el tenor español. Un público completamente entregado demostró al tenor su cariño con el caluroso aplauso tras No puede ser de la zarzuela La tabernera del puerto de Pablo Sorozábal. Interpretado por Chacón Cruz, en el concierto hubo un primer homenaje a Juan Gabriel con Amor eterno que coreó buena parte de la grada. Plácido Domingo encandiló al público mexicano de Hermosillo en este estadio de béisbol reconvertido por unas horas en escenario de grandes voces y músicos. I acabem així. Fins la pròxima cita amb el Notícies 12. Ja serà demà la primera edició, la de les 2:30 de la vesprada, parlant sobre les falles de València, que han nomenat i proclamat en dos dies seguits les noves falleres majors per al 2017. Dimarts va ser la jornada solemne de proclamació de Clara Maria Parejo Pérez com a fallera major infantil de València i de Raquel Alario Bernabé com a fallera major. El Saló de Plens de l'Ajuntament del Cap i Casal es va vestir de gala per a rebre les components de les Corts d'Honor i aquestes dues dones valencianes, que seran l'estendard de la Festa Fallera en un any on l'UNESCO pot declarar la Festa Valenciana com Patrimoni de la Humanitat.